No, al llarg de la història sempre s'ha dit que el primer que has de fer per anar a un territori és que els habitants d'aquest territori no se l'aprecien ni tinguin dignitat sobre els seus propis valors, ja siguin nacionals, ja siguin històrics, ja siguin lingüístics, la llengua, ja siguin culturals. Això s'ha dit sempre, des de l'època clàssica fins ara, no? Fa més de 300 anys que el poble català va perdre la seva sobirania i amb ella el dret a utilitzar la llengua en plena normalitat. El procés no va ser ni simultani ni igual per a tots els territoris que conformen la nostra nació. Així, el primer territori afectat va ser la Catalunya Nord amb el Tractat dels Pirineus el 1659, a partir del qual França es va annexionar la part més septentrional del país. Els territoris que avui són inclosos a l'estat espanyol també van anar perdent la seva sobirania a mesura que les forces borbòniques anaven conquerint els territoris durant la Guerra de Successió. El Tractat dels Pirineus, en el seu apartat 55, establia que els ciutadans catalans que habitaven la província en qüestió romandrien en possessió de tots els seus béns, honors, dignitats, privilegis, drets, exempcions, constitucions i llibertats. Però la realitat va ser més crua. Ja el 1660, Lluís XIV va abolir el Consell Reial, la Diputació i els tribunals del patrimoni reial i del mestre racional i es va instaurar el Consell Sobirà del Rosselló. També a partir de 1660 i d'una manera esglaonada es va anar imposant el francès com a llengua de l'ensenyament. També l'Església hi va jugar el seu paper, passant a predicar únicament en francès. El 1682 es va declarar que tota persona que no fos francòfona era impròpia per la funció pública i el 1700 Lluís XIV prohibia el català a jutges, advocats, procuradors i notaris. Però el més dur encara els havia d'arribar als ciutadans de la Catalunya Nord. La Revolució Francesa va portar al seu zènit el nacionalisme francès. Les altres llengües que no eren la francesa van passar a ser considerades llengües feudals o patuà que calia combatre perquè anaven contra la unitat de la nació francesa. Avui, l'estat francès continua sent una república que nega als ciutadans el dret a expressar-se amb la seva llengua, que no signa la Carta Europea de les Llengües, que prohibeix poder registrar el nom en català i que continua amb un model d'escola colonialista. Sense anar més lluny, a finals de novembre del 2002, el Consell d'Estat francès, la màxima autoritat en jurisdicció administrativa, tornava a mostrar la cara més real del jacobinisme centralista quan, amb una decisió no exempta de precedents històrics, va anunciar l'anul·lació de totes les circulars i decrets sobre l'ensenyament a través del sistema d'immersió lingüística que des de feia més d'un any s'aplicava en algunes escoles de les nacions o fragments de nacions de l'Estat, com la Catalunya Nord. Al nostre país, la mesura afecta el Centre d'Immersió Arrels i els 1.000 alumnes que estudien amb el sistema bilingüe en una vintena d'escoles públiques nord-catalanes. Sap cap greu, du la boca tancada. Sou vosaltres qui heu fet del silenci paraula. Fa més de 300 anys que el poble català va perdre la seva sobirania i amb ella el dret a utilitzar la llengua en plena normalitat.